El segon circuit de Canicross de les Terres de l'Ebre ja és en marxa. La primera cursa va tindre lloc a Mas de Merge i van prendre part 50 corredors amb els seus gossos. D'aquests, 42 van finalitzar la prova. Els participants van arribar majoritàriament de Catalunya i el País Valencià i va registrar una participació que els organitzadors llegeixen com la consolidació de la cursa. El recorregut va ser de 8 quilòmetres i tenia 49 metres de desnivell acumulat. La pròxima cursa del Canicross serà el 8 de gener a Campredó. No va ser l'única cursa del dia, ja que també es va incloure una cursa popular i una caminada que van comptar amb prop de 300 inscrits en total.